Molt bon dia a tothom. Parlo sense cap mèrit per part meva, senzillament perquè... No se sent. Sí, dic que parlo sense cap mèrit per part meva, senzillament perquè m'han demanat que digui unes paraules, lògicament, de solidaritat. De solidaritat en un acte que representa, en certa manera, la cima o el cúmul de lluita que persegueix la llibertat d'expressió per una banda, que persegueix la privatització de la sanitat per l'altra i que, en certa manera, el que fa és representar aquest cúmul de retallades que s'han produït fins ara. Permeteu-me només una reflexió, del cas hi enteneu més vosaltres que jo, però sí quelcom important. Sembla que avui o demà es presentaran els pressupostos de l'Estat amb noves rebaixes i noves retallades. Segons els càlculs que vull llegir, això representarà un estalvi teòric de 43.000 milions d'euros, que ens martiritzarà a tots. A canvi, suposo que sou conscients que el passat mes d'agost el gremi... El passat mes d'agost, el gremi de funcionaris d'Hisenda va elaborar un estudi sobre el frau fiscal. Sigueu conscients que aquest estudi, fet per gent suposadament experta, reflectia que a Espanya cada any es deixen de pagar 92.000 milions d'euros d'impostos. I l'estudi afegia que d'aquests 92.000 milions, el 28% en som els ciutadans del carrer, que alguns a vegades també fem les nostres petites enganyifes, però que el 72% del frau fiscal a Espanya prové de grans banques, de grans empreses i de grans fortunes. Us asseguro que si es perseguissin aquests 92.000 milions d'euros a l'any no faria falta retallades per aconseguir ara aquests 43.000 milions o la pujada de l'IVA d'abans de l'estiu, que el que pretenia era aconseguir-ne en 3 anys 95.000 milions. Si fan retallades és perquè volen protegir els seus amics, perquè volen privatitzar, perquè volen fer negoci i perquè són uns impresentables. I penso que això és una mica... Ara, parlant clar! Que hem de ser conscients. Jo només us voldria dir aquestes coses, demanar solidaritat per l'Albano i per la Marta i que tot vagi el millor possible. Gràcies.